El cor de la Pobla també aprofita el Nadal per a felicitar les festes. Ho fan a les persones majors amb les quals s'han compartit este temps de celebració. Esta setmana han passat per diferents residències de la localitat i de pobles veïns com l'Eliana per a cantar Nadales als nostres majors. El cor de la Pobla, dirigit per Sandalio Alarcón, ha interpretat les Nadales tradicionals amb les quals cada any feliciten les festes.